El ple del mes de desembre ha estat el primer pel regidor Antonio Pereira com a regidor no adscrit, després que anunciés que deixava el grup municipal del PP fa 3 setmanes per desacords amb el partit. Aquest fet no només ha suposat un canvi per la formació política de la que formava part, que ha passat de tenir 4 a 3 regidors, sinó també pel saló de plens i el seu funcionament. Pereira ha canviat la seva ubicació en el bancal de l'oposició i ha passat a seure a l'altre extrem del Partit Popular, el darrer escó de la filera, just al costat dels regidors de Convergència i Unió. A més, s'ha sumat al seu torn de paraula el de la resta de grups, ja que Pereira pot intervenir i votar en cadascun dels punts de debat. Aquest fet no ha agradat gens al portaveu del Partit Popular. Gabriel Turmo ha recordat de forma reiterada durant tota la sessió que el reglament orgànic municipal que regula les intervencions en el ple i tal com està redactat actualment només contempla que ho facin els grups municipals i en cap cas un regidor no adscrit. El secretari responsable ha aclarit als presents que Pereira sí pot exercir aquest dret com a regidor. Guerra oberta al Partit Popular entre el nou regidor no adscrit, Antonio Pereira, i el seu antic grup municipal. El Partit Popular ha presentat en aquest ple de desembre una moció per destinar al rebost d'aliments la part econòmica variable que reben els partits per cada regidor, en una clara referència al regidor que fa unes setmanes ha deixat el Partit Popular, però que manté la carta de regidor. La moció s'ha convertit en una estira i arronsa entre dos bàndols avui enfrontats. L'actitud del trànsfuga suposa un frau electoral a la ciutat, primer a la ciutat, i concretament a quasi 9.000 persones que van votar la candidatura del Partit Popular a Terrassa, motiu pel que aquest senyor va accedir com a regidor, no perquè el votessin amb ell. Un frau. La carga fiscal l'han suportado las clases medias, IRPF, IVA. La devaluación salarial y de activos la han sufrido las clases medias. Las mareas verdes, la marea blanca, son de profesionales y funcionarios. Y la corrupción, como consecuencia de lo anterior, la padecen de manera especial las clases medias porque atenta contra el sistema de valores. I el que hauria de fer és presentar-se per un partit o per l'opció que considerés i guanyar-se els vots i no prendre el lloc i, per tant, cometre en definitiva un frau electoral. Vostè, senyor Pereira, és un trànsfuga, és un usurpador. Llámenme y califíquenme como quieran, no me importa, no. Mi conciencia está ahí, duras navidades para todos, señor Turmo, no como decía el señor Rajoy. Pero está claro que para este señor Rajoy, para todos aquellos que viven en otro portal y no el de Belén, serà un altre tipus de Navidades. D'altra banda, el Partit Popular tampoc ha pogut fer prosperar una moció en què demanava una aplicació de mòbil per pagar la zona blava. L'equip de govern ha explicat que aquest projecte ja s'està desenvolupant amb la Diputació de Barcelona, de manera que una mateixa aplicació servirà per diferents ciutats de la província. Nosaltres seguim treballant amb la Diputació, esperem que en breu tinguem la feina enllestida i que en breu puguem disposar d'aquesta aplicació. La Diputació ho està desenvolupant per tots els municipis de la província de Barcelona. Ens acollirem a aquesta aplicació, evidentment, creiem que és un benefici per al ciutadà. Altres ciutats, com Barcelona, disposen d'aplicacions per a mòbils similars que obren un ventall de possibilitats per facilitar i fer més còmode l'aparcament. Tots els grups municipals amb representació a l'Ajuntament de Terrassa s'han compromès a seure plegats i a elaborar un document de mínims per sol·licitar a la Generalitat de Catalunya que incrementi la inversió per resoldre els projectes més necessaris per la ciutat i la comarca, tant pel que fa a equipaments educatius i sanitaris com obres i infraestructures. Ho ha motivat una proposta de resolució presentada pel grup municipal socialista, que demanava el suport de la resta de formacions a les 19 esmenes del PSC als pressupostos de la Generalitat. El PSC ha acabat retirant la moció davant la demanda d'alguns grups i la petició de diàleg i consens d'altres. Soy de la opinión que en este momento tan complejo, por lo que hace la referencia a la situación económica y de desocupación, y también por esto mismo, creo que estos proyectos se deben llevar a término, lo que dará un impulso desde el mismo momento del inicio de estas obras, económico y por ende social. Y no nos olvidemos del objetivo primordial que tienen cada una de estas infraestructuras pendientes, la mejora del día a día de los ciudadanos y por ende de la ciudad. Jo, de veritat que li demanaria que retiressin
que retiressin la proposta de resolució, que seguessin tots els grups, jo estic convençut, i obrir la mà també des d'aquest criteri i concepte de ciutat al grup de Convergència i Unió, perquè acabessin consensuant doncs, aquelles que d'alguna manera marquen una prioritat de cara a traslladar al govern de la Generalitat. No? Al nostre grup parlamentari li hem traslladat un total de 22 propostes d'inversions o d'actuacions per a la ciutat de Terrassa. Coincideixen íntegrament amb la proposta que presenta el grup municipal socialista? No. En el seu cas són 19, hi hauria una coincidència d'11. Però què buscàvem nosaltres en aquests moments? És indubtable que el projecte de pressupostos de la Generalitat, la partida que destina a Terrassa, 27 milions i mig, 28, no sé exactament, Terrassa, la quarta ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, és una vergonya. Nosaltres sempre estem disposats a treballar des d'aquest grup pels interessos d'aquesta ciutat i en elevar, en aquest cas, doncs, el govern de la Generalitat les necessitats que té Terrassa. Les podem consensuar, ens podem posar d'acord. Una altra cosa és que pressupostàriament després puguin ser complertes amb aquest pressupost que no sabem ni si finalment s'aprovarà. Si hi ha el compromís de tots els portaveus de seure i de presentar el proper ple de gener una proposta consensuada i única, no volem tenir més protagonisme, sinó que sigui la ciutat la que surti guanyant. Per tant, per nosaltres cap problema sempre que hi hagi aquest compromís per part dels diferents portaveus. Després de la retirada de la proposta socialista, tots els regidors amb representació a l'Ajuntament han acordat trobar-se en junta de portaveus per arribar a un acord. L'objectiu és aprovar-lo al ple del proper mes de gener. L'Ajuntament reclamarà recuperar una partida en els pressupostos per fer front al finançament de les escoles Bressol. La proposta d'Iniciativa per a Catalunya Verds denuncia el trencament unilateral del govern dels acords pel finançament i acusa la Generalitat de deslleialtat institucional. La moció també reprova, amb el vot en contra de Convergència i Unió, la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau. La política són temes de prioritats i si algú no entén que la prioritat, amb tots els arguments que es podien donar també abans, i elements d'equitat i d'igualtat d'oportunitats és invertir en les edats més baixes, doncs llavors estem mal construint les bases d'un futur país. El govern ha arribat a un acord amb les diputacions, amb les quatre diputacions, la Conselleria de Governació, la Conselleria d'Ensenyament i les quatre diputacions catalanes per fer un pla de finançament de les escoles Bressol per a 2 anys. Deixi de banda el finançament de les escoles Bressol, sinó que donades els problemes de tresoreria, els problemes pressupostaris, els problemes de finançament i altres, doncs ha buscat una solució. Però és que les diputacions administres fons locals, no són fons de la Generalitat. Per tant, aquest fons que ara ens donarà per escoles Bressol, sinó les diputacions haurien de donar per un altre concepte, perquè el sentit de les diputacions és administrar fons locals. Per tant, això té trampa. Lo que está planteando la señora Rigau es un cambio total y absolutamente drástico de las políticas de financiación de las escuelas, en tanto en cuanto lo que propone es que sean financiadas a través de la Diputación y sin explicar convenientemente cómo va a funcionar. Si se pone a la familia ante estas situaciones límite, las nuevas generaciones se plantearán de manera acertada cómo podrán entrar al mundo ante esta y demás incertidumbres que está generando el Partido Popular y a la que yo antes me prestaba, a niños que no saben cómo podrán afrontar su cuidado y mantenimiento. D'altra banda, el ple ha aprovat una proposta de Convergència i Unió transaccionada amb l'equip de govern sobre el malbaratament alimentari. Terrassa continuarà treballant amb administracions, productors, comercialitzadors, restauradors i entitats implicades per evitar el malbaratament alimentari i buscarà circuits per evitar llençar aliments frescos. També continuarà fent difusió de la importància de no llençar aliments i s'adherirà a la campanya de la Generalitat Manifest de Profit. El Partit Socialista s'ha quedat sol en l'aprovació de la congelació de les tarifes de l'autobús per l'any que ve. La resta de grups s'ha abstingut. Tot i trobar bé que els preus no s'apugin, els altres partits s'han mostrat crítics amb l'aplicació de la targeta T blanca només per als majors de 65 anys i han lamentat que el transport públic a la ciutat no sigui gratuït per als col·lectius més vulnerables, com les persones en atur. Una posición crítica en relación a la T65 y también a la T blanca, dado que considero que es mejorable y falta una tarifa en la cual se aplique la gratuidad a las personas en situación de desempleo. Es por ello que al contemplar la carencia en este aspecto, en el cual hay que tener muy en cuenta, mi voto será de abstención. Considerem i continuem considerant necessari
abordar una autèntica tarifació social per al transport en autobús que reparteixi equitativament l'esforç en el seu finançament en funció de la capacitat econòmica de les persones que viuen a Terrassa i no en funció de l'edat que tenen les persones que viuen a Terrassa. Tot i valorar també positivament la T blanca i que s'abandonés doncs, l'anterior situació del bitllet gratuït només en funció de l'edat, veníem reclamant, pensem, està molt bé aquesta comissió, vull dir que es pugui anar perfeccionant el sistema, però que és possible un més i més detallat, és possible un major i més detallat esglaonat en funció dels recursos econòmics i que per tant pugui arribar més persones com a beneficiàries. Saben que nosaltres vam estar en contra de l'eliminació de la gratuïtat pels majors de 65 anys i a més voldríem destacar que ja que aquella operació es va fer justificant-la també molt bona part en què hi hauria uns majors ingressos, no només per la, evidentment pels bitllets de pagament, sinó també via les subvencions a les que es podria tenir accés en aquell moment. Creiem que si realment hi ha uns majors ingressos i el servei podia ser viable d'aquella manera, encara que potser no del tot, una part d'aquest major ingrés podria repercutir, com ja s'ha expressat avui mateix en aquest ple, arribar a la gratuïtat per a determinats col·lectius, encara que no siguin els mateixos que es bonificaven en aquell moment. Només a tall d'informació, dir que a la ciutat de Terrassa estem incorporats en els títols integrats de l'Autoritat del Transport Metropolità i que precisament en allà doncs, sí que hi ha bonificacions socials pels col·lectius més vulnerables, hi ha uns títols que afavoreixen doncs, aquests col·lectius que en aquests moments estan en fase, estan passant o patint molt més greu a la crisi, sobretot amb els aturats. També des de l'Ajuntament tots aquests col·lectius més vulnerables estan subvencionats. D'altra banda, des del Partit Popular s'ha manifestat la preocupació pel procés per la concessió del servei dels autobusos municipals. Des del govern s'ha informat que el concurs està paralitzat fins que no es resolgui el contenciós obert i que, per tant, es prorroga el contracte programa de TMS. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha fet arribar al ple de l'Ajuntament la seva demanda per la gratuïtat del peatge de les Fonts, just un dia abans que l'administració catalana anunciés canvis a la C-16. El seu president, Emiliano Martínez, ha intervingut en l'àmbit de participació ciutadana per reclamar a la Generalitat que compleixi un mandat del propi Parlament, que va aprovar la gratuïtat d'aquest peatge per als usuaris del sistema urbà de Terrassa. Davant la greu crisi econòmica que desestabilitza i desgavella les economies domèstiques de tantes i tantes famílies, creiem que s'hauria d'aplicar mesures estabilitzadores, mesures que facilitin la capacitat de mobilitat, ja que suposen un gran estalvi per a les famílies, i més quan l'administració competent ha estat incapaç de millorar la connectivitat de Terrassa amb Barcelona. Des del consistori s'ha reconegut que tant el pagament del peatge de les Fonts com el fet d'estar inclosos a la zona tarifària 3 són un prejudici per la ciutat i la seva àrea d'influència, així com un greuge comparatiu. El govern de la Generalitat, per tant, tal com s'ha dit, està incomplint un mandat del Parlament. Tot això ens suposa un greu perjudici als terrassencs i les terrassenques i les empreses del territori, que les fa, evidentment, menys competitives. El ple de Terrassa s'ha posicionat diverses vegades en favor de reclamar aquestes actuacions. Són reclamacions històriques que seguirem exigint i reclamant a la Generalitat en defensa dels interessos dels terrassencs i les terrassenques. La tinent d'alcalde considera que es tracta d'una situació totalment injusta i que cal depurar responsabilitats. El ple ha aprovat, malgrat l'oposició dels tres regidors del Partit Popular, declarar Terrassa ciutat lliure de prejudicis i rumors vers la diversitat d'origen cultural. Es tracta de continuar potenciant la diversitat cultural i difondre la bona convivència entre els diferents col·lectius que comparteixen la ciutat i no utilitzar rumors, prejudicis i estereotips cap a altres races o ètnies de manera partidista. La intervenció del Partit Popular, que ha qualificat la proposta de Convergència i Unió d'hipòcrita, ha enfrontat a tots els grups. Aquesta proposta, des del nostre punt de vista, és el major exercici d'hipocresia política que hem vist fins al moment. Senyores, ¿cuánto descaro
en pedir a los demás cuando el nacionalismo catalán lleva años llamándonos charnegos a los españoles que venimos de otras partes del país o fascistas por el hecho de haber nacido fuera de Cataluña y no abrazar el nacionalismo catalán? Miri, respecte a la intervenció del Partit Popular, a mi també em sembla lamentable i trista. Jo penso que si aquí algú ha demostrat intolerància avui és precisament aquest grup municipal, amb l'actitud restrictiva i limitadora a les intervencions d'un company del ple que ara és regidor no escrit. I seguim en aquest camí i formant sobre el que hi ha darrere dels rumors. I no volem pas que aquesta resolució quedi com un anècdota lamentable per la intervenció del PP, sinó que sigui una lluita per les persones de diferents orígens i per la convivència en la nostra ciutat. Gentes que, movidas por diversas razones, han abandonado su país o comunidades autónomas para convertirse en nuestros vecinos, cargan hoy de manera especial sus particulares sanbenitos. Y eso tiene consecuencias muy negativas en la integración y la cohesión social. El ple també ha aprovat una proposta de Convergència i Unió per reclamar a l'Observatorio de la Imagen de la Mujer un codi publicitari no sexista. Aquest reglament hauria de garantir la imatge que donen de les dones als mitjans de comunicació, aplicar també als nous mitjans socials amb més ètica i rigor el que ja contempla la llei sobre els models sexistes en la publicitat i que deixin de transmetre una concepció estereotipada i errònia dels rols masculins i femenins amb impactes molt negatius entre els joves.